El bon oratge i el boca orella han estat prou per a que els carrers de Villores tornaren a plenar-se de gent de molts de pobles de la comarca i d'altres territoris més llunyans per a gaudir de la seva popular i participativa Santa Antonada. Després del sopar al Poli, on van anar just tot les llandes de car que van preparar els veïns, tots van acudir a la porta de l'església on s'anava a celebrar la benedicció dels animalets. Una burreta era la portadora de l'estandard de Sant Antoni. I enrere, els xiquets i els grans portaven animalets de ploma, conillets, gossos i altres mascotes, i també diverses cavalleries van participar. Tots els que portaven animalet a ritme de dolçaina i de tabal van fer la volta de costum per diversos carrers del poble. I quan ja quasi tornaven a arribar a la placeta, els esperava una taula amb pastisseig i un traguet. Allí van veure a l'alcaldessa Teresa Giner repartint pastissos a tots els que havien participat en la benedicció. I de sobte l'algarabia esclatava de nou a la plaça. Des del mateix ajuntament, una recua de botargues irrompien de repent, fent-se lloc ben aviat entre tots els que havien acudit a gaudir d'aquest moment. Com si la porta de l'infern s'haguera deixat massa a ratet oberta, semblava que havien entrat més botargues que mai i fins i tot alguna de ben menudeta. El sa no tardaria a deixar-se veure i els tabals i les dolçaines tornarien pront a sonar. Amb tots els símbols principals de la festa, començava un recorregut que enguany seria prou llarg. El sant continua espantat, però a poc va sent també el que s'encarrega d'obrir el pas a cada casa. A dintre, com sempre, els propietaris de cada casa esperen per oferir un traguet, un dolç o alguna cosa salada. El sant té que ser el primer. Les botargues van a continuació i fins que ells no acaben de provar el bon vi que s'ofereix, a cada lloc no pot entrar ningú més. La volta continuava per tantes i tantes cases com el dissabte van voler obrir les seves portes per a rebre la Santa Antonada. L'alegria es va contagiant per moments i les picardies de les botargues acompanyades amb cançons són seguides per la resta de participants en esta volta, que cada cop compta amb més gent, en este cas centenars. Per l'empinat carrer que porta de nou a la plaça on està la barraca esperant, baixen les botargues tan de pressa com poden. La Filoseta i la Filondrona no van tan de pressa, perquè aprofiten per fer alguna xansa en alguns dels participants. En eixa pendent ens trobàvem nosaltres, esperant poder aportar-los unes imatges que els faigueren estar quasi dintre del festeig. Il·lusa de mi pensava que portar una càmera m'immunitzaria de les picardies dels dimoniets. Agarra la por! La barraca seria a partir d'aquest instant la protagonista. Els portadors de les tes estaven en posició. Alguns ja havien sorollat l'interior de la construcció vegetal encara sense flames. Però van deixar les provetes quan el sant i les botargues van començar a voltar la gran pira de llenya. De repent, el sant va mirar al cel i amb un sol gest tots els dimonis van caure llargs, garrejant. Sol seria un moment perquè tornarien a alçar-se per viure la cremada de la foguera. Mira, va entrar, ahí.
barraca en flames va ser passada i traspassada per botargues i sants i per molta gent fins que ja es feia perillós. I en un moment, el gran monument prenia foc per tots els costats, il·luminant el cel ras i carregat d'estels. Amb aquest acte de purificació que sempre resulta el foc, finalitzava l'acte central de la Santa Antonada, quina nit continuaria en un animat ball al pavelló. Thank you.